Bé, el contingut d'aquest seminari l'hem dividit en 4 blocs. Com veieu en pantalla, el primer d'ells farem una introducció, una curta introducció, on parlarem dels paràmetres, de quins valors límits hi ha, de què estem parlant una mica. El segon bloc serà, parlarem sobre els efectes a la salut, veurem quins són els efectes que defineix la normativa. En el tercer bloc parlarem dels aspectes generals que diu la normativa, no entrarem en cada article, sinó que en termes generals veurem els aspectes més importants. I finalment veurem un quart bloc sobre l'actuació tècnica, serà la part més llarga, on veurem els diferents passos per poder avaluar aquest risc. Sento algun micro? Si us plau, tanqueu els micros. Gràcies. Bé, comencem amb la introducció i començarem ubicant els camps electromagnètics dins de la gestió preventiva. Com tots sabeu, la gestió preventiva, en la gestió preventiva hi ha 5 disciplines, seguretat, higiene, ergonomia, psicosociologia i medicina del treball. Doncs bé, d'aquestes 5 n'hi ha 2, que serien higiene industrial i medicina del treball, que són els responsables en avaluar aquest risc. La higiene industrial es dedica a avaluar els llocs de treball amb aquest risc i, d'altra banda, la medicina del treball es dedica a avaluar els efectes de la salut del personal treballador. Cada una d'aquestes disciplines per separat, però han de coordinar-se, evidentment, per fer una bona avaluació. Bé, una vegada ubicat aquest risc dins la gestió preventiva, ens anirem a l'origen, l'origen dels camps electromagnètics, de què estem parlant. Tots sabem que hi ha camps electromagnètics de tipus natural, que podem trobar a la natura, com és el camp magnètic de la Terra o el camp elèctric que hi ha entre els núvols i la superfície de la Terra quan hi ha una tormenta. Però no ens interessen aquests camps que trobem a la natura, sinó que ens interessen els camps artificials. I és per això que hem d'anar al seu origen, que és l'electromagnetisme. Quan Hertz, a finals del segle XIX, farem una mica d'història, demostra la generació i la detecció d'ones electromagnètiques a partir de les famoses equacions de Maxwell. A partir d'aquell moment, desenvolupen la tecnologia de la ràdio, per exemple, Popov i Marconi, i Nikola Tesla també desenvolupa el generador de corrent alterna, molt important, ja que a partir d'aleshores multitud d'equips, d'invents de diferents sectors al llarg del segle XX i XXI, en el sector de les telecomunicacions, en el sector mèdic, sector industrial, apareixen diferents equips, diferents fonts d'exposició amb emissió de camps electromagnètics, que és el que ens interessa, el que estem mirant avui. De tots els tipus de radiacions, hi ha una forma d'ordenar-les, els diferents tipus de radiacions, que és mitjançant l'espectre electromagnètic. Aquest espectre electromagnètic ordena les radiacions en funció de la seva freqüència, de menys a més, d'esquerra a dreta. A la part dreta, en vermell, teniu les radiacions ionitzants, que són les capaces d'ionitzar la matèria, i en gris tenim les no ionitzants. De les no ionitzants tenim les radiacions òptiques i els camps electromagnètics, que van de 0 a 300 GHz. Cada un d'aquests 3 blocs, els camps, les òptiques i les ionitzants, els correspon una normativa específica. En el cas dels camps electromagnètics, li correspon el Real Decret 299/2016. A més, dins dels camps electromagnètics els podem subdividir en diferents tipus, com són els camps estàtics, com els que produeixen els equips de ressonància magnètica, per exemple, les fonts de molt baixa freqüència, com les línies d'alta tensió, un tercer grup seria la radiofreqüència i un quart els microones. Per tant, una manera d'ordenar-les serien els camps electromagnètics amb aquests 4 tipus que teniu aquí dalt, amb alguns exemples. Respecte als efectes, en general, de forma general, tenim que a alta freqüència els efectes seran de tipus tèrmic i a baixa freqüència
n'hi ha diferents tipus que després veurem. Com veieu, s'ordena de freqüència, de menys a més. A més, podem representar els camps electromagnètics en uns eixos de coordenades. Es poden representar en forma d'ones, com veieu en la imatge, amb dos paràmetres, un camp elèctric i un camp magnètic, que es formen de forma perpendicular entre ells, entre aquests paràmetres, i també entre la direcció de propagació de les ones electromagnètiques. Es propaguen a la velocitat de la llum, en el buit, i es troben aquestes ones electromagnètiques en fase, la del camp elèctric i la del camp magnètic. Es troben en fase i per caracteritzar un dels paràmetres és la longitud d'ona, que seria la distància que hi ha entre dos pics d'aquestes ones. I així podem representar els camps electromagnètics de forma general. No tots, però de forma general es podrien representar d'aquesta manera. Després, si parlem dels paràmetres, n'hi ha més que els que ara us diré, però els més utilitzats en enginyeria industrial serien aquests. Serien el camp elèctric, que se simbolitza amb una E i unitats voltmetre. Tindríem el camp magnètic, unitats ampermetre i amb el símbol H. També es pot representar el camp magnètic amb el paràmetre d'inducció magnètica, amb microtesles, que simbolitza amb una V alta, i a altes freqüències tindríem el paràmetre de densitat de potència, en watt metre quadrat, i simbolitza amb una S. Altres paràmetres que ja hem vist seria la longitud d'ona i la freqüència, que es relacionen entre ells amb la fórmula que veieu, utilitzant la velocitat de la llum. Longitud d'ona és igual a la velocitat de la llum per pi per la freqüència, i aquesta fórmula es pot utilitzar, per exemple, per simplificar els mesuraments a alta freqüència quan estem en camp llunyà, per exemple. Seria una opció. Continuem amb la introducció, en el bloc de la introducció, i parlarem ara de la legislació, quin és l'origen de la legislació, podríem dir, i hauríem de parlar de l'ICNIRP. L'ICNIRP és una organització internacional, en concret és la Comissió Internacional sobre Protecció de Radiació No Ionitzant, que depèn de l'OMS, una comissió que depèn de l'OMS directament, que té membres multidisciplinar, de diferents branques, de la medicina, enginyers, etc., que s'han dedicat a crear, a investigar i crear criteris sobre mesuraments, sobre efectes a la salut, sobre valors límit, principalment, criteris de referència, tant pel públic en general com per persones treballadores. Han publicat en uns documents diferents valors límits i són diferents. Pel públic en general són valors més restrictius que per persones treballadores. Aquests criteris s'han publicat a la Unió Europea mitjançant la recomanació del Consell del 99 pel públic en general i a través de la directiva del 2013 per persones treballadores. I en els estats membres s'han anat transposant. Em sap greu, hauria d'haver vingut jo i ja està. Estic molt nerviosa. S'han transposat les directives dels estats membres a l'estat espanyol a través del Reial Decret 299/2016. No val la pena, es podia... Si us plau, podeu apagar el micro? Si us plau, gràcies. Aquesta seria l'origen de la normativa que tenim en camps electromagnètics. Bé, en aquesta diapositiva us he posat els diferents documents, normatives i guies i normes que en algun moment tindrem que consultar si volem fer una avaluació de riscos. A l'esquerra tenim les guies que us he comentat de l'ICNIRP, d'aquest organisme internacional. Us he dit que es publiquen criteris tècnics, valors límits, etc., de diferents freqüències, de diferents tipus de radiacions, que són la base de tota la normativa que tenim.
En segon lloc, tenim la publicació al Diari Oficial de la Unió Europea de la recomanació del Consell pel públic en general i de la directiva de camps per personal treballador, de la qual pengen, se'n deriven 3 guies tècniques, aquestes que veieu de color taronja, publicades per la Comissió Europea. Són guies tècniques que són necessàries per avaluar el risc. El primer volum seria sobre, ens ha explicat com avaluar el risc, hi ha informació tècnica sobre camps electromagnètics, el segon volum serien sobre casos pràctics i el tercer volum seria metodologies d'avaluació per pimes. A nivell estatal tenim el Real Decret 299 del 2016, de la qual se'n deriva la guia tècnica de l'Institut Nacional de Seguretat i Salut en el Treball, que recentment s'ha publicat, fa quasi 2 anys, potser. I, a més, més documents importants sobre aquest tema serien les normes UNE, que es van publicant per part d'AENOR, que ens ajudaran a avaluar el risc. De normes UNE podeu trobar diferents tipus, podeu trobar metodologies d'avaluació de camps, podeu trobar procediments de mesurament en diferents sectors, com la generació elèctrica, soldadura, ferrocarril, telefonia, etc. També hi ha normes que ens ajudaran a avaluar quan tenim personal amb dispositius amb implants actius, com marcapassos, per exemple, etc. Van sortint diferents normes UNE que ens ajudaran a avaluar, també molt importants. I aquests serien, bàsicament, aquests serien els documents base, podríem dir, que hem de conèixer per fer una bona avaluació.